La Conselleria d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació ha posat en marxa un pla per extremar el control en la importació de garrins a Catalunya per incrementar la prevenció davant l'evolució de la pesta porcina africana, la PPA, i dels recents focus en porc senglar a Bèlgica. La consellera Teresa Jordà es va reunir diumenge amb el ministre d'Agricultura, Pesca i Alimentació, Lluís Plans, i representants del sector porcí català per tractar les mesures de control i prevenció de la PPA. I és que la coordinació i la posada en marxa de mesures de precaució amb el sector és imprescindible per tenir la malaltia controlada i que no es pugui estendre cap a d'altres països ni arribar a Catalunya. Hemos solicitado que se prohíba la de jabalís de granja. Esta es la situación, estamos trabajando de forma coordinada y yo no quiero sino subrayar y decir en voz alta que esta buena coordinación con el sector, con los afectados y también con las comunidades autónomas es fundamental. Perquè per nosaltres és vital i imprescindible la coordinació en aquests moments. Llançar també un missatge d'absoluta tranquil·litat, però també, i ho hem dit en més d'una ocasió, nosaltres creiem la prevenció, i creure en la prevenció vol dir no escatimar cap esforç, ni material ni humà. La pesta porcina africana és una malaltia infecciosa que afecta el porc domèstic i també el porc senglar. No afecta en absolut a les persones. Es transmet per contacte entre animals malalts i per la ingesta d'altres animals morts o restes d'aliments que continguin el virus. La PPA va entrar per l'est de la Unió Europea a finals de 2014 i no hi ha una vacuna eficaç, la qual cosa, unida que la malaltia la poden patir també els porcs senglars, en dificulta l'erradicació. Tots recordem que Osona va patir a finals de 2001 i fins l'estiu de 2002 les conseqüències de 20 focus de PPA a les seves explotacions. Van suposar unes pèrdues de més de 71 milions d'euros i el sacrifici de més de 570.000 porcs, la meitat del cens d'aquell moment.